Ei, què tal, macos i maques? Com estem? Suposo que alguns millor que els altres, però espero que no sigui perquè no mireu Projectem TV, perquè és un canal que lo peta. O almenys això estem intentant. Jo sóc Ivet Boix i això és Curiositats a la xarxa. Però per vosaltres espero que avui sigui somriures a la xarxa, perquè el que heu de fer que és riure i si pot ser a carcajades. Així que, tot a punt, doncs fotem-li canya al mono, que no sé si és de goma o no, però vol pals. Esto ocurrió en Calgary y los jugadores van a ser amonestados por haber protagonizado esta gresca en la mitad de un partido. Y por si fuera poco, otros dos jugadores también se enfrascaron en una acalorada pelea. Miremos las imágenes. Què us ha semblat? Si és que la mare que els va parir, si és que són homes. I a més, tot ho arreglen així, a bufetada neta. I a més, tant és l'edat que tinguin, tant siguin petits, joves, grans, tots a puñetazos. Heu vist mai a dos avis barallant-se? O almenys intentant-ho? Doncs mireu, perquè és digno de admirar. Doncs com heu vist, no us he dit pas cap mentida, que no? Però avui no vull parlar ni de pals, ni de bufetades, ni molt menys. No. Vull parlar dels protagonistes d'aquests dos últims vídeos que us he ficat. Qui són? Doncs l'espècie masculina. Aquests homes que diuen que són tan i tan senzills, que de tan senzills, creieu-me, es tornen complicats. I a més, o sigui, encara avui en dia com està el mercat, encara ens demanen algunes que per què estem solteres. Doncs mireu aquest vídeo que parla molt per si sol. Si és que... Loving you is easy 'cause you're beautiful. Making love with you is all I wanna do. Loving you is more than just a dream come true. And everything that I do is out of loving you. Si és que, nois, una micona més de delicadesa per tractar-nos. Però és que no. El vostre problema és que no teniu delicadesa ni amb les noies, però ni amb els vostres amics, Si no, mireu aquest vídeo d'aquest noi que es lleva il·luminat i diu, saps què? Despertaré el meu amic. I el desperta d'una manera més delicada, més fi ell, si és que, majo. Una altra característica que també tenen els nois és la xuleria. I ara, si no us ho creieu, només heu de mirar aquest vídeo d'aquest friqui madrileny que una altra cosa potser no, però xuleria li sobra. ¿Ya está grabando? Ya estoy grabando. A ver, tú, el Batu ese, ¿no? Se llama. El Batu de Cobretti. De Batu africano, ¿de qué? De Batusi. De tribu africano, guerrero. De Cobretti, ese. Que cortaron el cuello hasta lo del Congo y los Batusi han cortado cuello, vamos. Que venga para acá echando el isofacto, díselo. Más que Hitler. Pero díselo a la cámara. Y ahora venís aquí y lo primero, decid quiénes sois y por qué venís. Si yo no sé quiénes sois, a lo mejor os quito la vida antes de que digáis nada. Tiramos, Garban. Què? Vaya tela, Però abans de marxar, m'agradaria dir que els nois poden ser molt xulos, poden ser de senzills complicats, detallistes i tot això poquet, però això sí, no podem viure sense ells. I menys si és com el que vindrà ara a continuació en aquest últim vídeo. Així que, noies, sospireu profundament i sobretot mireu-lo bé, perquè pels nostres carrers com aquest, de Berni n'hi ha molt pocs, per no dir cap. Ai, doncs amb sospirs d'admiració o de desig, això cada una ja com cregueu convenient,
s'us deixo. Això sí, si us ha agradat, feu-li un like o bé compartiu-lo. Curiositats de la xarxa, Projectem TV.